en el moment en què hi ha més mitjans d'informació i en canvi hi ha menys informació i la gent no sap. La gent, la caverna mediàtica ha colat uns missatges i la gent t'escolta, perquè com que expliques coses que són de lògica i de sentit comú i la gent és molt sàvia i té molt de sentit comú, la gent ho entén, el que expliques. I sobretot el que es permet és parlar amb molta gent, no? Entitats, associacions, persones que et para pel carrer, persones que t'explica coses, i això és el bo de la política, no? Aquesta proximitat que nosaltres l'hem de transformar en poder polític. Treballant moltíssim, perquè tenim una agenda tan farcida, que és impossible que hi càpigui absolutament res més. Però ho fem amb molta alegria, amb molt d'entusiasme, amb moltíssimes ganes, i molt especialment perquè la recepció que fan de nosaltres, la gent que ens trobem en el carrer, els ciutadans i les ciutadanes, és una bona recepció, moltes vegades carinyosa, i altres vegades és crítica, però amb una crítica absolutament sensata. I així pren tot el fruit que pugui donar el camí que a poc escrius per demà. Para garantizar los derechos e intereses de los trabajadores y trabajadoras de Catalunya. Iniciativa Verds Esquerra Unida aixecarà la veu per exigir una nova economia, una nova política. Em sembla una mica cansat, la veritat, perquè físicament és un tute. Surts de casa a les 8 i arribes molt sovint a les 12, però amb moltes ganes, amb molta energia. El míting d'avui ha estat brutal, ple de gent, ple d'ànims i ple d'estima. I per tant, espero això, no? que la campanya està anant molt bé. Jo crec que això és un fet i el que espero és que això es tradueixi amb molta força el proper diumenge.